El Centre Cultural Islàmic de Sants porta més de 40 anys al barri de la Bordeta i una de les activitats principals que desenvolupem són les activitats extraescolars dels nens que tenen entre 6 anys fins a 16 anys. I en quant a alumnes, tenim un total de 200 alumnes. També oferim classes de llengua tant a dones per poder empoderar-les. Oferim tant recolzament a la comunitat i al veïnat. També fem campanyes de forma esporàdica per recollida d'aliments, sobretot al Ramadà. Fem recolzament en aquest sentit de poder donar aliments o poder oferir el nostre espai per fer un ambient més familiar. Fem classe com per exemple de determinants, com parlar, com escriure i també de l'islam.